fins ara es parlava de ciència i societat, però ara hem començat a canviar les preposicions i ara introduïm el concepte per a la societat i amb la societat. Vol dir que la ciència ha de tenir aquesta dimensió, quan fem recerca, de pensar quines són les necessitats del seu entorn, de la seva realitat, del món global també, i incorporar-les a la seva recerca i després també tenir-les en compte en la transferència final dels resultats. Ara ja és pràctica comuna d'articular la RRI, la responsabilitat en recerca i innovació, en 6 eixos. El primer eix seria el del compromís social, el segon eix seria el de una educació en ciència cap a la societat, el tercer eix seria el de la igualtat de gènere, el quart eix seria el de l'accés obert a les dades i als resultats de la recerca. El cinquè eix afectaria el que és, en general, el capteniment ètic en la pràctica de la recerca. I, per últim, el sisè eix faria referència a la governança, és a dir, de governar o gestionar la recerca d'una manera que tots aquests altres eixos puguin ser duts a terme i respectats. La UPF ha integrat la RRI de diverses maneres. De fet, el pla estratègic vigent ja esmenta la RRI com un dels principis orientadors de la recerca que es fa a la casa. El Vicerrectorat de Responsabilitat Social va néixer amb la idea de dotar la Universitat Pompeu Fabra d'aquesta dimensió social implicada en la societat, però no des de l'acció social, de fer accions específiques cap a altres col·lectius externs, sinó d'un treball intensiu, intern i interdisciplinar. Això vol dir que ha de ser una lògica molt transversal que estem intentant aplicar totes les missions de la universitat. Algunes de les accions que hem fet per anar introduint la RRI a la nostra recerca ha estat la creació d'una web, una web molt extensa, on es desenvolupa cada una de les 5 potes de la RRI i on tots els investigadors poden trobar allà recursos, idees, exemples, directrius europees de com fer-ho en el seu cas específic. El desembre de l'any 2014 es va crear la CIREP, que és la Comissió Interna de Revisió Ètica de Projectes, per donar suport i assessorar a tots els investigadors de la Universitat Pompeu Fabra que fan recerca en persones i que utilitzen o tracten dades de caràcter personal. Volem millorar l'eficiència i la transparència dels procediments amb els quals fem la revisió dels projectes i sobretot volem donar també un salt qualitatiu en la formació del personal acadèmic de la Universitat Pompeu Fabra respecte a la recerca en persones i respecte a la protecció de les dades personals. La UPF participa i ha participat en diversos projectes que tenen com a objecte d'estudi la RRI, sobretot en l'àmbit europeu. Per destacar-ne un de vigent, el projecte HEIRI, és un projecte coordinat per professorat del Departament de Ciències Experimentals i de la Salut. El objetivo de nuestro proyecto es ir sembrando una semilla para que en las universidades, no solamente europeas, sino del resto del mundo, se vaya empezando a enseñar, a formar a los futuros investigadores e ingenieros en esta materia que le llamamos Responsible Research and Innovation, RRI, que básicamente lo que implica es que haya una mayor reflexión sobre el impacto que va a tener la investigación y la innovación en la sociedad, que se integre, que los alumnos no solamente aprendan su disciplina, sino que ya durante esa formación universitaria aprendan a hablar con la sociedad, a pensar en cuáles son los valores que tiene esta sociedad y a integrarlos en su práctica profesional. El que la RRI fa és permet a la universitat ser encara més conscient de la responsabilitat que té cap a la societat que li dona suport. Qualsevol passa que serveixi, qualsevol eina que serveixi per millorar el coneixement mutu entre els diferents agents que participen en aquest procés és una bona eina i significa una passa en el bon camí.